Escull una posició que et permeti deixar anar tot el cos i anar seguint l'exercici al teu ritme. Si tanques els ulls, pot ser que et sigui més fàcil seguir aquesta pràctica. I si en algun moment et vingués son, pots tornar-lo a obrir, moure el cos per no dormir-te. Ara que comences, fes alguna respiració profunda, inhalant i exhalant. A poder ser pel nas, tant la inhalació com l'exhalació. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Posa atenció al teu cos per detectar punts de tensió que notis. Poden ser punts més superficials o més profunds, concentrats en una zona o escampats per diferents llocs del cos. Detecta un d'aquests punts de tensió i imagina't que és com el nus d'una corda. Un nus que ara desfaràs amb la teva imaginació. Primer visualitzaràs aquest nus de corda, que és aquest punt de tensió, i llavors t'imagines que el desfàs, com si amb les mans l'agafessis i el desfessis. Pot ser que ho puguis visualitzar nítidament o pot ser que sigui una imatge més difusa. Sigui com sigui, imaginar-te que el desfàs està bé. Quan el desfacis, llavors t'has d'imaginar la corda que queda llisa, sense aquest nus ja. Un cop hagis desfet aquest primer nus que has trobat, busca un altre punt de tensió per trobar un nou nus a desfer. Sigui a prop d'aquest primer punt o més lluny. I fes el mateix. Imagina't el nus i el desfàs imaginàriament. Es tracta d'anar localitzant nusos i anar-los desfent. I sobretot, agafa't l'estona que necessitis per desfer cada un d'ells. A vegades, pot ser que en una mateixa zona trobis varis nusos o nusos de diferents tamanys. El que visualitzis, altre cop, està bé. Al teu ritme vas trobant nusos i vas desfent-los. Si la ment en algun moment et marxa cap a altres temes, no passa res. Tornes a la pràctica quan te n'adonis. I vas desfent nusos. Un cop detectats els punts de tensió més intensos o que notis més, pots repassar tot el cos, començant pels peus i anar pujant per la resta de cos per seguir trobant nusos i després desfer-los. Així passes per tot el cos i no et deixes cap zona. Posa l'atenció a les zones on notis més sensibles o a parts del teu cos on a vegades sentis que es carreguen més fàcilment.
i pots buscar que si hi ha algun punt de tensió el puguis substituir altre cop per un nus que desfaràs. Molt bé. Ara et deixaré una estona perquè al teu ritme segueixis desfent nusos i puguis deixar anar el cos més i més. Estem ajudant el cos a relaxar-se i a dissoldre tensions que acumulem en el nostre dia a dia. Pot ser que no estiguis parant a trobar nusos o, per contra, que després d'una estona ja no n'hagis trobat més. Sigui com sigui, està bé. A vegades notem molts punts de tensió. D'altres ens és més difícil reconèixer-los. Pot ser que cada vegada que facis aquest exercici sigui diferent. Passi el que passi, està bé. Ara ves parant l'exercici aquí i recorda que el pots reprendre quan vulguis. Si vols, nota un moment el teu cos, quines sensacions hi ha, prenent consciència de com estàs ara mateix. I podem donar aquesta pràctica per acabada.